Soc la Teresa, tinc 10 anys. Jo vaig començar en aquesta escola en P3 i ara estic a 5è de primària. El meu germà va venir de República Dominicana aquí i va començar a estudiar a aquesta escola en 3è de primària. A mi m'agrada molt aquesta escola. M'agrada també molt fer coses, per això fas tantes escolars. Crec que faig piano des de segon i jo tinc una història relacionada amb mi el piano, que és que de petita, quan estava a la panxa de la meva mare, el meu germà em posava cançons de Beethoven i jo cada vegada que escoltava el piano feia com patadetes. M'agrada moltíssim practicar piano, per mi és la meva vida. Sí. L'escola és la meva segona casa. Amb els professors tinc una relació superbona. Ells també són molt bons amb mi. Sense ellos no podría saber todas estas cosas que sé ahora. Yo llegué a Barcelona en el 2004, luego me traje a la Alessi en el 2007. Me mudé aquí en Hospitalet, en la calle Más. Escogí a este colegio también un poco por referencia de una vecina que tenía al frente, que tenía su niño aquí. Entonces vine a ver y me gustó las instalaciones y sobre todo el trato, cómo me trataron. Al principio la adaptación aquí, no solo en el colegio, en el país en general, fue difícil porque, claro, con 8 años fue un cambio muy radical. Sí, Alessi terminó aquí la ESO y bueno, Teresa cuando nació pues yo decidí ponerla aquí también. Y ya ves, Teresa, ella encantada, ella está muy encantada aquí. Lo que más me gusta de esta escuela es como... Yo me siento como que son familia ya, porque claro, a veces que pasamos y yo que voy con Alessi o con Teresa, Alessi, y este monitor tal, este profesor tal, ya, y es como, te sientes como que te acoge y como si fuera tu familia, vamos. Teresa, sobre todo, me cuenta las clases, los profesores, los monitores, los del comedor. Yo creo que ella está contenta. Siento que la quiere. Ella se siente querida. Vaig arribar aquí a Espanya, a aquest col·le en principi a 3è de primària. Va ser una època molt bonica, la veritat, i vaig aprendre molt. La meva primera professora mai se m'oblidarà, Teresa, que va ser una persona que em va fer aprendre conceptes, però també experiència i valors com persona. Allò que destacaria realment de l'escola, l'aproperament que hi ha entre professor i alumne. Jo crec que això és clau. La meva germana està estudiant aquí al mateix col·le que jo perquè és alguna cosa que jo he experimentat i ningú me l'ha de dir per saber que és una bona experiència. Així que volia també el millor per la meva germana i està fent els passos que jo he donat i he influït també per convèncer els pares de que aquest és el lloc. El que remarcaria d'aquesta escola realment és el tracte que li donen als alumnes, independentment d'on siguis, del color de pell, de qualsevol cosa. El tracte és únic. No tinc paraules. M'he sentit supercòmode amb una família i res a dir.